Pot semblar que estic fent una cosa molt ridícula, però t'estic ensenyant el moviment dels cilis, que són els palets que fan que els mocs avancin dintre del nostre sistema respiratori. Van endavant i fum, empenyen el moc, van endavant i fum. És com si estiguessin mantejant el moc. És a dir, que dintre dels bronquis i de l'aparell respiratori en general, a la mucosa, tot al voltant d'aquí del conducte, aquí no es veu perquè són minúsculs, hi ha aquí uns palets, plim, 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 i fan aquests moviments i van fent que el moc vagi avançant des dels bronquis cap més petitets, cap als bronquis més gruixudets, i el moc va tirant amunt, tirant amunt, tirant amunt, i o bé ens l'empassem directament i va cap a l'estómac i no ens empatarem, o arriba en algun moment donat un moc prou gros per aquí i fa que tossim i també ens l'empassem en qualsevol cas. Tenim mini palets, uns cilis, que fan la manta als mocs perquè no et molestin tant. Salut i inspira't!